anirà a votar la consulta participativa per reivindicar el dret democràtic i perquè ens ho mereixem. Amb aquest convenciment ho explica la Júlia Espinet de Cardedeu, que aquest diumenge introduirà la butlleta a la seva urna. Aquesta cita l'espera amb il·lusió per ser la primera vegada que podrà participar en una votació. Jo tinc 16 anys i és la primera vegada que votaré. Em fa certa, molta il·lusió, perquè sempre ha sigut allò que anaves al cantó dels pares a mirar com votaven i tu mai podies, però ara, i realment amb una qüestió tan important com aquesta, que pugui decidir sobre això, ajudar a que es compleixi aquesta mena de somni, aquesta mena d'aspiració que tenim tots, no sé, em fa sentir molt, molt bé. La Júlia ja sap a on ha d'anar el proper 9 de novembre. Li toca a l'Institut de Secundària Manel Raspall, un dels tres espais de la vila on es podrà participar a la consulta. També sap quina serà la seva resposta, un doble sí. La primera raó jo crec que és bastant de sentiment, perquè sempre ens hem sentit, almenys on he viscut jo, diferents, tenim una cultura diferent, un llenguatge diferent, que si més no, si estiguéssim respectats, integrats en el país espanyol, potser no tindríem aquest desig de separar-nos. Potser, si no ens haguessin privat de llibertats, ens haguessin no respectat, això no ho tindríem, però entre que som diferents, entre que no estem a gust i entre que jo ho he viscut, aquesta incomoditat, aquesta... i ara, aquesta... sortir als carrers, manifestar-se, els diaris estan plens de... Clar, ho vius i llavors és aquestes ganes que et fa que potser pot anar millor la cosa. I per això votaré que sí i sí, perquè crec que pot anar molt millor i que la nostra cultura pot estar molt més respectada del que està ara.